violència. No hablamos de que muchas mujeres cuando vienen ya vienen. Sexe, corrupció, assassinats, tràfic d'éssers humans, rentat de diners, segrestaments... La prostitució explicada des del punt de vista d'un proxeneta. Això és el que planteja el documental El proxeneta paso corto mala leche, dirigit per Mabel Lozano. Miguel, el músico, és un proxeneta i propietari d'alguns dels més importants macrobordeles d'Espanya, condemnat i sentenciat a 27 anys de presó, que explica amb pèls i senyals com ha evolucionat la prostitució a Espanya i al món i com a començaments dels anys 90 va sorgir el negoci del tràfic de blanques i es va començar a segrestar dones de deute que tenien com a única sortida la prostitució. És un documento único, és un documento inédito, perquè por primera vez ponemos la voz a los malos, al victimario. Siempre escuchamos normalmente a las víctimas y además lo hacemos en tercera persona. Y a veces se las estigmatiza, se las cuestiona, porque somos además un país muy, muy prejuicioso. Entonces es muy importante escuchar la voz del victimario, de los malos, de los amos de la prostitución y la trata, porque a los malos no se les respeta, pero se les teme. Por eso es muy importante escuchar esta voz que, como digo, es única, es inédita. Així, des del punt de vista de qui exerceix la violència i la coacció, el documental es mostra el negoci del tràfic de blanques que sempre té com a víctimes a dones en situacions d'exclusió. El lenguaje es muy perverso, siempre estamos hablando de mujeres prostitutas y de lo que hablamos normalmente son de mujeres prostituidas. La reivindicación es que efectivamente cuando una mujer decide emprender ese sueño migratorio para venir aquí a ejercer la prostitución, se habla de voluntariedad. En realidad lo que están haciendo es consentir, consentir por la propia supervivencia, pero cuando consienten es porque no hay otras alternativas, ni siquiera existe la alternativa de decir que no. La projecció del documental aquest diumenge a l'Auditori de l'Hospitalet de l'Infant va anar seguida d'un col·loqui amb la directora. Aquest va ser un acte marcat en la celebració de la Setmana contra la Violència vers les Dones. La regidora de Cultura, Núria Ortiz, va destacar al Parlament de Presentació la necessitat de celebrar un dia com el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència Masclista. Dins de la lluita feminista hi ha una claríssima que és contra la violència masclista i les violències són múltiples, no només són violències físiques, són violències psicològiques, econòmiques, etc. I jo crec que dins d'aquestes violències una en particular és la trata de blanques, és la trata de persones per fi d'utilització per la sexualitat. Llavors, documentals com aquest, no, pel·lícules com aquestes són molt importants per conscienciar i per veure realment que jo crec que no hi ha res romàntic ni bucòlic darrere d'una situació com és la prostitució. Els actes celebrats amb motiu de la Setmana contra la Violència vers les Dones al municipi han tingut lloc del 19 al 25 de novembre. Mucho más a merced de ellos, por tanto, efectivamente las pueden elegir.